Hola, què tal? Benvinguts a un nou Fem Territori. Nosaltres avui en aquest programa, primer de tot, voldrem anar fins a Monistrol de Montserrat. Estem dins la Setmana dels Barbuts i Monistrol té Festa Major, el Ball del Babó, que seria el punt culminant d'aquesta festa, però també la setmana vinent tenen la Festa dels Romeus, on parlarem amb el seu alcalde, que ja ens acompanya aquí en aquest Fem Territori. Però avui també volem parlar d'una altra activitat. És molt tradicional a casa nostra i és la Innocentada de Manresa, la d'aquest 2020, que també ens acompanyaran avui en aquest Fem Territori. I ja sense més, nosaltres volem donar la benvinguda al Joan Miguel, l'alcalde de Monistrol de Montserrat. Benvingut, Joan, què tal? Moltes gràcies. Aquí, un cop més amb vosaltres, que és sempre un plaer estar. Tot a punt? Bueno, tot a punt. Tot el que està a punt, i l'altre... Falten serrells. Ho acabarem de polir. Perquè jo deia això, són tres punts culminants. En aquest cas hi ha la festa major, la d'hivern, no? Aquest punt culminant del Babó, que és el dia 20, dilluns de la setmana vinent, amb aquest tradicional ball del Babó, i llavors la festa dels Romeus. Anem a pam, Joan. Anem a pam. Festa major... I Vall del Babó, què tenim, per exemple, aquest proper cap de setmana de Festa Major? Bueno, la Festa Major d'hivern sempre és més difícil que la d'estiu, perquè el temps, i a més aquest cap de setmana sembla que apretarà fort. Doncs tenim, ja ho vam recuperar fa 3 anys, els Escallots, que és una rua al vespre després de completes pels carrers i pensada doncs, una mica dels orígens de la festa. I aquest any doncs, hi afegirem un cercatasques, però és una mica és descobrir el licor de la festa. O sigui, se'ls ha proposat en uns restaurants, uns bars, doncs, que es facin una proposta de beguda per intentar instaurar-la com a festa doncs, de la Festa Major de Sant Sebastià, no? La Festa Major d'hivern. També hi haurà activitats, doncs per la mainada doncs, el dissabte al matí i per la tarda doncs, un concurs de ping-pong i futbolín doncs, una mica per anar farcint d'actes doncs, aquesta festa major. També des de fa un temps s'estan fent les relíquies que s'ha recuperat abans de... quan es feia altres segles, doncs, abans de Sant Sebastià, el dia abans doncs, es feia la festa de les relíquies, en què es veneraven totes les relíquies que tenia la parròquia, i ja et dic, i fa 3-4, aquesta potser serà la quarta edició, doncs s'ha recuperat i aprofitant que és en cap de setmana, doncs es farà el diumenge previ a la festa grossa de Sant Sebastià, que és el dilluns. Que és el dilluns, que és aquest dia 20, dilluns de la setmana vinent. Dilluns només hi ha aquest ball del Babó, que és el vespre, o hi ha més activitats també? No, és tota la festa en si, o sigui, diguéssim, la festa de Sant Sebastià comença el dia abans, en les completes, en què es va a missa, doncs es fan una sèrie de pregàries i es canten els gotxos, el primer cop que es canten els gotxos durant la festa, i a partir d'aquí, doncs, al matí de Sant Sebastià doncs, hi ha una cercavila en què es va recollir els administradors, que són els que a la tarda acabaran ballant al Ball de Bobo. Es fa doncs, un vermut popular, una ballada de sardanes. A la tarda es torna a fer una altra cercavila a buscar aquests administradors a les cases en l'orquestra. Després es fa una professó en el Sant pel nucli antic del poble. A les 7 hi ha el refrigeri, on es presenta l'acompanyant de l'administrador solter, perquè són dues parelles casades, i una de soltera, que en aquest cas, li toca a una noia, o sigui, no sabem qui serà la seva parella, vull dir que és una mica també d'aquestes gràcies de la festa, si en els pobles això de saber qui el ballarà i qui no el ballarà, i llavors es fa la presentació i a continuació a les 8 del vespre a la plaça del Babó doncs es fa el tradicional ball catalogat com element patrimonial festiu de la Generalitat. Què representa aquest Babó? Què és aquest Babó, Joan? Perquè no, és un dels elements més tradicionals que també teniu doncs, no, a Monistrol, en aquest cas aquesta festa i aquest ball del Babó. Bueno, és un vot de poble, no? I bàsicament és la invocació per deslliurar el poble de les pestes. S'havien provat altres sants, no eren tant d'això, i el sant bo era Sant Sebastià, i en honor seu doncs es va fer la festa de Sant Sebastià, que se li va dir que se li dedicarien unes misses, una professó, i després s'acabaria doncs fent un ball en el seu honor, no? I aquest ball, una mica, històricament, els administradors, els que són els balladors, històricament eren els vidus del poble, no? Uh-huh. Els vidus
que contraien matrimoni, doncs, doncs això, no? Doncs acabaven pagant les festes, fins que va arribar un moment que, evidentment, era difícil perquè un pagava l'altre no, i es va fer una associació, que aquesta associació deu tindre a vora 130 anys, no? I llavors és això. I què significa? Doncs, bueno, doncs és la festa més tradicional, no? Vull dir, evidentment, en els temps que corren, que si tu vas un diumenge a missa a Monistrol, trobar 3 dotzenes de persones és molt difícil. En canvi, aquell dia s'omple l'església i es fa una professó pel carrer en el sant de 300-400 persones, no? Vull dir, vol dir que hi ha algú més, que realment és un sentiment de poble, i això, no? I el Ball del Bo, doncs, és un moment, doncs, de lluïment, no? Perquè s'ha aprofitat, doncs, perquè normalment, doncs, és allò, no? És, en algun temps li dèiem, doncs, la festa dels abrics, no? Perquè, vull dir, tothom que el Ball del Bo es compra un abric i després l'aprofitava, no? I llavors tanta elegància de cop és estrany, no? Però, vull dir, i en cap, doncs, les senyores normalment, doncs, no hi ha cap obligació, hi ha qui ho fa més com a sent còmode, més senzill, més complicat, però bueno, no deixa de ser un punt més a favor, no? Veure aviam, i allò, el típic dels pobles i l'essència, i jo per mi, per el que m'agrada, no? Una mica allò de comentar, no? Mira aquesta que va maca, aquesta que va bé, aquesta li queda bé, aquesta no, aquest color m'agrada més, l'altre, i bueno, una mica de fer caliu, en algun cas, a les 8 del vespre a Monistrol, a la plaça del Bobó, en algun cas, i possiblement aquest any sigui així, estem al llindar dels 0 graus, vull dir que és una mica... Així s'hi ballen una mica. Però no és un ball, és una escenificació, perquè bàsicament només de les 4 voltes que es dona a la plaça, les 4, vull dir, en 4 figures, no? Primer una presentació en el Porrer, que és el mestre cerimònies, que presenta les balladores, no? Una segona, que es presenten els 2 balladors, amb les mans enllaçades, una tercera figura, totes aquestes són 3 voltes a la plaça, una tercera figura, en què en un gest els administradors, els balladors, en les mans van repartint salut, vull dir, i una quarta, que és la més ballaruga, que és una sardana lligada, vull dir, i bueno, continuada, doncs que es fa doncs, al voltant de la plaça, que aquesta sí que només és una volta. I això mateix es repeteix 3 vegades. El Ball del Bo, doncs, el dilluns 20. I el cap de setmana vinent, sí, que llavors ens anem ja a la festa dels Romeus, no? El Joan feia referència, no?, a aquest vot de poble, feia referència també, doncs, a la festa, que potser, doncs, la festa també ens lliga, amb aquesta festa dels Romeus. Com es presenta, Joan? Bueno, bé, justament la festa aquesta de Romeus, que anem per allà a la 7a edició, es presenta bé, no en novetats, perquè cada any hi ha novetats, però vull dir, això, els orígens d'aquesta festa era una mica, doncs, donar a conèixer, actualitzar, encara que sembli contrari, no?, perquè traslladem Monistrol quasi bé 400 anys enrere, no?, en els moments dels fets de la festa, doncs, hi fiquen altres elements, però es fa molt més visual però servit en el pas del temps. Ens hem donat compte que molta gent de Monistrol sabia que es feia la festa de Sant Sebastià, però no sabia el motiu per què es feia, no? I això ens ha permès, no?, la festa de Romeu, doncs escenificar i explicar una mica la història, doncs l'eix principal de la festa, doncs, és la pesta en aquells moments, en aquell moment, i també una manera com es vivia en aquella època, no? Des d'allà, aquesta serà la 3a edició, doncs, que es dirigeix al Pepo Flores, un monistrolenc, afincat a Barcelona, actor professional, i que, doncs, li va donar un canvi, vull dir, en intentar focalitzar i intentar donar, doncs, més visió, doncs, en tot això, no? Cada any es canvia, perquè, vull dir, som així, vull dir, no és allò una festa estàtica, i cada any hi ha un eix principal, però, bueno, es canvien escenaris, apareixen noves escenes. Estem parlant d'una festa en què hi ha 16 representacions diferents, que no vol dir que només siguin aquestes 16 representacions, sinó 16 escenes diferents, que algunes es repeteixen, doncs, 8 vegades al llarg del dia en 10 llocs diferents del poble. Joan, parlaves de novetats. Quines serien, doncs, aquestes principals novetats d'aquests Romeus d'aquest 2020?
Doncs, bueno, una mica jo s'intenta traslladar i explicar la vida d'aquella doncs, època, no? Doncs hi ha les ramalleres, hi ha els peregrins, això ja és un històric, hi ha la taverna, hi ha el carro dels morts, hi ha escenificacions de la pesta, hi ha escenes d'amor, d'enamorats, en què, bueno, doncs, les morts esguinzat, doncs, que, bueno, doncs, la pesta apareix per allà al mig i ho desmunta tot. I aquest any s'hi fan dues coses, una que no hi era, sí que es fan balls, no? A la canalla, doncs, a l'esbar, doncs, fan balls, en què hi apareixen nens, també hi apareixen nens a l'escena, però aquest any apareixen joves, o sigui, hi ha un col·lectiu de joves doncs, que se'ls ha muntat una escena, no? Disputa dels joves, no? I un altre, doncs, que era un element que es suposa que existia, doncs apareix també una nova escena, que és la d'un bordell, no? Un bordell i bueno, doncs aquestes dues serien les dues escenes noves, però a banda d'això hem canviat ubicacions en algunes altres escenes, no? La morberia, que és on es porten els malalts, estava dins d'un edifici, i aquest any intentem acotar-nos al que era la realitat, la morberia on es portaven els malalts a punt de morir, doncs era a les fores del poble, i la morberia aquesta i el bordell estaran a la muralla, no? A la canaleta, on hi queden les restes de la muralla del poble, i allà es faran aquests dos espais escènics, no? És un recorregut que la gent pot anar fent de forma individual? Sí, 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 perquè vam provar fa 3 anys a fer-ho, doncs... En circuit, i va ser molt, molt interessant pels que vam poder gaudir del circuit, però ens vam trobar que una tercera... que això, doncs, possiblement era una tercera part dels visitants que venien, encara es veien molt acotats, era una fórmula que no funcionava, amb la qual és lliure, i segueix explicant la història, en diferents espais per donar peu a això, no? Inclús el tema de la morberia abans estava en un lloc tancat on es veia... Bueno, era molt difícil d'encabir-hi més de 30 persones, en el qual ara hem buscat un lloc obert i lliurement, i ja et dic, vull dir, perquè l'escena que menys es representa 3 cops a la tarda, al matí, i es repeteixen, no dissabte o diumenge, o sigui, tenim l'oportunitat de 2 dies diferents de poder-hi assistir aquí. Joan, quanta gent farà possible enguany el Romeus? Perquè estan parlant el que deies, moltes escenes, molta gent, tot per fer-ho possible. Estem parlant entre els que estaran transformats, no disfressats, sinó vestits d'aquella època, altres que no estaran, però que estaran darrere treballant, al voltant de 200 persones. Déu-n'hi-do. Monistrol se la creu, aquesta festa, Joan, és a dir, haver-hi, no? Fa 7 anys la implanteu, i Monistrol se l'ha creguda. Sí, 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 se l'ha fet seva. Vull dir, això amb els orígens i una mica la promotora, no està de més recordar-la, perquè sempre nosaltres la tenim molt, molt present, encara que no hi sigui, és la Fanny, la regidora que ens va deixar doncs, el 2016. Ella, doncs, vam començar això, diria que el 2014, i a l'estiu del 2013 doncs, volíem fer un projecte de poble, no? Un projecte de poble, volíem lligar-ho en Sant Sebastià perquè necessitàvem, però tampoc no teníem. I personalment ella va passar convidant a participar tots els veïns de Monistrol en una carta, que la majoria de les cartes les va reportar personalment ella per les cases, i ens vam trobar una reunió d'aquelles que no havia passat mai a Monistrol. Molta gent, 70-80 persones, i va ser una pluja d'idees. Ens va ajudar molt el Jordi Passarrodona, que bueno, és un especialista en engegar projectes. No sabíem ben bé, i en aquella reunió va sortir una mica la base de Romeus, no? I ha sigut això. I la gent doncs, s'ho ha cregut, s'ha trobat còmode, i jo penso que un valor afegit que cal tindre en compte, i que jo sempre aprofito a dir, doncs, que és sempre que fem alguna cosa, aprofitem i volem aprofitar, ensenyar el Monistrol, no? Perquè Monistrol per a molta gent és un gran desconegut, no? És molt conegut. És molt conegut. La seva imatge passar per Monistrol, però no aturar-se. Per sort cada cop s'atura més i cada cop el coneix més gent, no? Vull dir,
I llavors doncs, tenim uns carrers doncs, doncs que no cal fer-li gaire, gaire trets ni gaire d'això per sentir-te traslladat a 4 segles enrere. Doncs Joan, que vagi tot molt bé. Molt bona festa major, molt bon Sant Sebastià i molt bons Romeus. Molt bé, moltes gràcies. Esteu convidat a tot i bàsicament, sobretot a Romeus, que és una festa doncs, en què hi ha més gent. Sempre recomano doncs, allò d'aparcar el cremallera i gaudir del passeig, que són 5 minuts a peu, i així també conèixer un Monistrol. Que vagi tot molt bé, Joan. Moltes gràcies. I nosaltres fem una petita pausa i tornem de seguida.